Avui parlarem d'un llibre que és força curiós. És el llibre Metamorfosis de la Mujer. És una obra conjunta, no? Entre la Claude Collet, la pintora i dissenyadora gràfica Claude Collet, i el nostre ben conegut Esteve Albert. És un llibre molt curiós que, de fet, no és la primera vegada que... Bé, de fet, sí que és la primera vegada, però no és l'única, en la qual doncs, col·laboraren l'Esteve Albert i alguns pintors, alguns artistes gràfics. En aquest cas és un projecte doncs, novedós, és de l'any 72 aquesta edició, i doncs, com veiem es van combinant imatges, làmines de dibuixos de la Claude Collet amb textos de l'Esteve Albert. Es tracta doncs d'unes imatges, no? Que tenen com a referent la dona, que van prenent diferents excuses del caràcter doncs, suposat d'una dona, una tipologia, i Esteve Albert doncs, el que fa és glossar aquesta imatge, no? I desenvolupar doncs, el tema que li ha suggerit aquest dibuix. Claude Collet va ser una de les primeres artistes plàstiques que es van apropar a la pintura feminista. I en aquest sentit, Esteve Albert doncs, també és un pre o protofeminista, si tenim en compte doncs, l'època en la qual doncs, va desenvolupar aquesta faceta. Els textos d'Albert segueixen el to habitual, amb un to popular, senzill, que defuig la intel·lectualització. Esteve Albert en aquests textos no s'escapa al tòpic doncs, patriarcal i masclista que presideix l'època, estem a principis dels anys 70. Sí que el que notem doncs, és un Albert incisiu doncs, i amb una intenció doncs, compromesa i de superació doncs, d'aquests estadis. De fet, això també coincideix en un moment en què el feminisme està començant a introduir-se doncs, aquesta lluita doncs, ja més oberta i més clara i ideològica del feminisme s'està començant a desenvolupar també a l'estat espanyol i concretament doncs, també a Catalunya. Trobem doncs, un Esteve Albert que penso jo doncs, que ens sorprèn, no? Una faceta de l'Esteve Albert que no teníem prou coneguda, no? Com podem veure aquestes imatges que doncs, estan entre la fantasia i la mitologia, i que cerquen doncs, aquesta abstracció del caràcter de la dona, no? En una mena de metamorfosi. I bé, res més, deixar-vos amb aquest extraordinari recull d'imatges, curiosament doncs, amb aquests textos curiosos de l'Esteve Albert, que bé, doncs, no deixen de sorprendre'ns i de donar-nos una imatge ben diferent de l'Esteve Albert.